El projecte Regensol es basa en regenerar les terres hortícoles, no? A partir de l'ús de restes orgàniques llenyoses aplicades amb una fresadora en els primers aproximadament 20 centímetres de sòl. La metodologia Regensol permet que l'agricultura s'adapti al canvi climàtic. El canvi climàtic, com tots estem patint aquest estiu, no, ens porta unes temperatures molt més elevades. Aquest fet es tradueix en una demanda més gran d'aigua i llavors els cultius necessiten que la terra tingui una bona capacitat de retenció d'aigua. Aquí estamos en una parcela que hace desde 2007 que no trabajamos. Esta parcela es la primera que hemos regenerado y fue a base de 3 años perdiendo dinero, vamos a decirlo de esta manera. Aquí lo que se hizo es se dejó de trabajar así en seco y se puso en superficie paja, una dosis de 100 toneladas de hectárea, y el año siguiente se puso restos de poda triturada, una razón también de 100 toneladas hectárea, en superficie. No se incorporó y ya se había parado y los rendimientos bajaron, se compactó el suelo y las plantas no crecían. Hasta el tercer, cuarto año en que empezamos a cosechar de manera muy buena, y ya teníamos la vida del suelo, había regenerado el suelo, pero tardó 3 años. Nosaltres hem preparat la terra. Primer de tot vam començar i vam esbarriar un triturat gruixut de poda i ho vam esbarriar per tot el camp. En acabat vam agafar i vam passar una mica la grada de discos, després els punxons, i en acabat vam agafar i una vegada que estava punxonat vam fer servir un quadro amb arades per fer un sàndwich, o sigui que quedés tot enterrat, la matèria de poda quedés enterrada aquí dintre. Nosaltres ens hem apuntat al projecte Regensol perquè vam veure que era una oportunitat de tornar a posar vida dintre de la terra, fer un equilibri i per compensar, diguéssim, totes, tornar, diguéssim, abans com estava. Aquí això són sorres de gavà, que hi havia pins, hi havia pinassa, o sigui que hi es treballava, hi havia restes d'arrels i tal, i jo vaig creure que això era una altra vegada tornar aquí. I llavors hem fet el carboniato aquest perquè, diguéssim, és el desfibrilador de la matèria orgànica per tornar a poder plantar i tindrà un millor estalvi de... Bueno, estalviar completament els fertilitzants químics i fer, diguéssim, més sostenible tot. Lo bueno de estas prácticas de suelo regenerado sin trabajo del suelo, aparte de ahorrar trabajo del suelo, es decir, horas de tractor y diésel, puede ser 70, 60, 80% del gasto de tractor, la fertilización nitrogenada que no aportamos, es que siempre las cosechas son buenas, no hemos tenido problema ahora de crecimiento. He incorporat el projecte Regensol perquè ja fa anys que a l'hora de llaurar, sobretot per preparar plantacions d'hivern, et trobes en una situació de molta sequera i que acabes erosionant el sòl, i llavors crec que s'ha de trobar alternatives per reduir la llaurada. Busquem la manera de... perquè no hi hagi tanta compactació i a més puguem treure algun rendiment mentrestant. Bueno, participamos en el proyecto porque pensamos que es muy bueno para la tierra y para mejorar la tierra y el tema de fertilizantes y para reducir el crecimiento de la hierba también. Y la segunda plantada también se mejorará mucho el campo. Les feines que hem fet per preparar la plantació han sigut, bueno, una mica especials perquè és un camp que hem agafat nou i hem hagut d'anivellar-lo, llavors ha quedat la terra amb pols, pràcticament, o sigui, està molt treballada i es nota que, a més, aquest terreny tenia molt poca matèria orgànica per la manera de cultivar-ho anterior, que suposo que era molt llaurada i sense adobs orgànics. Llavors, trobem aquí amb un repte important, és a dir, si aquí es aconsegueix realment regenerar aquest sòl, crec que es demostrarà que funciona. Ara també
hi ha més dificultat aquí, perquè el punt de partida és molt dolent. Llavors el que hem fet és escampar, després d'haver anivellat, que ja s'havia treballat diverses vegades al sol, s'ha escampat l'esporga, s'ha incorporat amb una fresada, que ha sigut molt senzill perquè la terra estava super pols, i després ho hem ensucat per poder regar a manta. Hem fet amb socs a 70 centímetres i plantant a dalt del soc, bueno, a dalt del crestall, i després hem regat per inundació un parell de vegades perquè la terra estava tan seca que la humitat no... Bueno, que havia moltíssima aigua i que costava que pugés la humitat fins a dalt. Jo he vist que el sistema funciona perquè hi ha companys que ja ho han fet i funciona. El dubte que tinc jo, sobretot, és després de fer els moniatos, com trobar la manera de controlar l'herba un cop es deixa de llaurar sense haver d'estar obligat a fer servir plàstic. El problema que hemos encontrado con la carboniato es, el principio de todo, es la poda, que no encontramos casi a ningún lado, y eso es el primer problema. Y luego, es, cuando encontramos, es bastante cara. Y luego, bueno, la echarla, no tenemos herramienta suficiente para meterla a campo, tiene que alquilar alguna herramienta como remolque para que echen a nosotros. Es que para trabajar la tierra es bastante difícil, y después plantación más complicado todavía, ¿vale? Bueno, el principio es así. Doncs una cosa que voldria afegir és que ara que ja ha començat a brotar el moniato, també ha sortit l'herba. I sobretot en la zona que hi ha de control sense esporga, allà hem vist com naixia l'herba ràpid i amb energia i amb molta quantitat, i en canvi el tros que tenia l'esporga pràcticament no hi havia... Hi ha algunes herbes que ho resisteixen, però n'hi ha moltíssima menys. Llavors ens dona una mica més de temps de controlar-la perquè també creix més lenta. Les meves inquietuds són el saber, primer de tot, és l'agafar i dir que fas una cosa nova, i sempre que fas una cosa nova no saps com acabarà. Però quan tinguem la producció, és saber si la gent sabrà valorar el nostre producte. Hace un mes y medio, hacia el 15 de abril, hemos plantado estos pimientos. Pimiento de azar, tres caires de Reus, variedad no híbrida. Y aquí tomaco. Y no hemos fertilizado. Estas parcelas no han sido fertilizadas, excepto aporte de carbono en superficie desde hace 6 años. Y estamos sacando rendimientos muy buenos para nosotros. También de tener un suelo vivo y estructurado de manera biológica con lombriz y hongos, y que trabajan y hacen la microporosidad y la macroporosidad, es que tenemos al nivel del agua una gestión mucho más eficiente. Entonces, por ejemplo, en el caso del pimiento, pues rellenar el perfil entero del suelo con un riego abundante no nos da problema de culo negro o culcagat, es decir, deficiencia de raíz, que es cuando hay una... Normalmente suele pasar cuando hay una irregularidad en el riego. M'he decantat per aquest projecte perquè quan me'n vaig assabentar, la veritat és que em va semblar molt engrescador i molt interessant. És una manera de recuperar els sòls, que estan bastant degradats, i no solament físicament, sinó biològicament. I una aportació massiva de matèria orgànica, doncs, em va semblar molt interessant. Des del començament del projecte a mi em va interessar participar-hi, perquè vaig pensar que era una oportunitat per aprendre més a fons sobre el tema de la fertilitat de la terra, i llavors per això vaig oferir-me com a voluntari per col·laborar en el projecte i ser el representant dels alumnes en aquest projecte. Jo des del principi vaig veure que aquest projecte era interessant perquè el que buscava era una altra manera de donar fertilitat a la terra, i llavors em vaig oferir com a diguéssim, l'alumne delegat de l'institut en aquest projecte de Regensol. Nosaltres ja havíem tingut alguna experiència amb aportació de fusta, en concret amb viruta. No vam tenir molt bons resultats,
Però el fet d'incorporar el boniato ens va semblar molt interessant i a més és un producte que nosaltres també comercialitzem a la botiga. Ens hem trobat diferents dificultats a l'hora de desenvolupar el projecte, diguéssim, problemes tècnics a l'estil de la maquinària, que no teníem a disposició, a l'hora de fer la plantació, però són problemes que més o menys hem anat subsanant o que fins i tot a mesura del pas dels anys anirem millorant. El que sí que ens hem trobat és que l'administració, diguéssim, que hauria d'estar acompanyant-nos una miqueta en aquest projecte, perquè s'omple la boca amb l'agenda 2030 i ens està posant carrils bicicleta per tot arreu i bicicletes per tot arreu, i un projecte que en si no els hi costa diners, doncs la veritat és que no ens han posat gaire fàcil i hem hagut d'anar a buscar fusta, o sigui, les restes de poda fora de l'àmbit metropolità. I jo crec que això s'ha de mirar de resoldre. Bé, doncs des del moment en què vam iniciar el projecte, els principals problemes que hem tingut bàsicament han estat a l'hora de fer tota la còpia de la poda necessària per incorporar el sòl i també a l'hora d'adquirir el planter, ja que no és un cultiu gaire habitual a la zona i no hi ha molts planteristes que el facin. En el nostre cas, aquí a Can Comas, hem tingut la sort de tenir la poda dels arbres fruiters d'aquí al costat i d'aquesta manera nosaltres mateixos hem pogut triturar les branques de les restes de poda del fruiter i hem utilitzat aquest triturat de poda per fer l'experiment. També ha estat més fàcil aquí perquè la superfície de l'experiment era molt més petita que en altres llocs. Ara l'any passat em vaig engrescar amb el projecte de la Regensol perquè nosaltres en aquests moments, els que estem fent horta intensiva, som molt dependents dels excrements dels animals per poder regenerar les nostres terres i alimentar-los per totes aquelles plantes que extraiem d'aquelles terres, perquè una agricultura intensiva tant que posar, no? I llavors sempre tenia aquella por de ser tan dependent dels sems, de les merdes, literalment, dels animals, no? I el projecte de Regensol era poder regenerar aquestes terres, poder-les alimentar, no depenent dels animals, sinó depenent d'unes podes, d'unes podes que són uns excedents que tenen els ajuntaments o altres entitats, com poden ser empreses com els càmpings, que per ells són residus, que a més ara ja no es poden cremar, i per mi seria nutrir els terres, no? Per l'altre costat, és un sistema, un cercle tancat, no? Aquí ens podem ajudar entre tots, ja en municipis, ja en espais agraris, com el de la Baixa Tordera, amb ajuntaments que tenen unes podes, que per ells són unes deixalles, per nosaltres seria una gran meravella per poder regenerar les nostres terres, i llavors hi ha un vincle de la proximitat, no? És fer entendre a totes aquelles persones que ens envolten, que són consumidors dels nostres productes, ciutadans en peu que no són pagesos, que vulguin menjar les nostres hortalisses, puguin alimentar-se d'unes hortalisses que s'han alimentat d'unes podes que han tingut els seus parcs, les seves avingudes, no? Els seus municipis, no? La primera fase d'aquest projecte era sembrar aquest moniato després d'aportar molta poda, quan això teòricament no es podia fer, no? Hem vist que em puc fer-ho, que el procés del moniato aquests 4 mesos ha sigut correcte, el seu creixement i la seva productivitat. Ara la gràcia serà, un cop recollim aquest moniato, sembrarem una sèrie d'hortalitzes. Jo, al cas de casa, intentaré sembrar tot tipus d'hortalitzes, de fulla, de bulb, de rizomes, intentar sembrar una mica de tot per aviam com van evolucionant cada planta. Plantes molt exigents en nitrogen com un espinac, aviam com quin desenvolupament tenen. I llavors intentar que això, quan parlem de agricultura regenerativa morta, és molt complicat i encara no hi ha gaires fonaments, seria com puc sembrar més hortalisses després d'altres hortalisses o després del moniato sense passar les fresadores i trinxar-ho tot un altre cop, no? Que això serà el pas més complicat que tenim a Morta, no? A l'inici del projecte va ser bastant difícil perquè no trobàvem poda. Vam parlar amb totes les administracions, ajuntaments, i ningú ens va dir res perquè era un projecte molt xulo, del parc agrari, amb la universitat, i ens vam trobar amb portes tancades
Esperem que aquest any no passi, però bueno, al final vam aconseguir a la poda, a Ribes de Freser, l'hem pogut portar i el cultiu en si sí que vam tindre molta jonsa, s'ha hagut d'entrar tres vegades a treure les herbes a mà, però després ha sigut un cultiu doncs, molt gratificant. I després la collita han tret uns productes de molt bona qualitat, una mica un calibre una mica gran, doncs bona senyal de que el sòl és fèrtil i que no m'ha afegit cap fertilitzant químic ni fems, o sigui, hi ha un bon resultat del cultiu i molt content. Amb la rotació que hem pensat i hem parlat, doncs hem pensat fer lleguminoses, farem pèsol floreta, que tenim un pèsol de llavor tradicional que ens portem la llavor nosaltres, i després ja intentarem de cara a l'estiu fer cucurbitàcies o alguna solanàcia, vergínies, pebrots, doncs anar buscant tota aquesta rotació. Gràcies a la necessitat de la rotació de conreus, jo personalment fa 16 anys quan feia químic desconeixia tots aquests conreus com el moniato. El tenir que obligar-me a fer aquesta rotació de conreus és quan vaig incorporar tots els conreus que estic fent ara, les bràssiques, les lleguminoses, el moniato en aquest cas, i realment és molt luxós fer de pagès en tots aquests productes, no? Com el moniato en aquest cas del projecte. La meva opinió respecte a aquest projecte és que és molt interessant. Si ho anem fent a poc, paulatinament, els diferents pagesos en les diferents explotacions, amb les parcel·les, cada any reservant una part de la nostra explotació per anar incorporant restes de poda, podem millorar les nostres explotacions amb vistes a llarg plaç, evidentment, sense perdre la producció. En definitiva, crec que qualsevol projecte de recerca que vagi encaminat a ampliar el coneixement respecte a la fertilitat i la regeneració de sòls, crec que en aquest moment és necessari. Llavors, el projecte de RegenSol, en aquest sentit, és un projecte que va encaminat en aquesta línia. No vol dir que sigui l'única manera de regenerar sòls ni la millor, però al final és una manera més de fer-ho, que llavors aporta coneixement i després en cada context doncs, ja es valorarà quina és la millor manera. No? El projecte, al principi, no m'encajava, però quan formaron un grup i va dando informacions, jo me parecía bé. Y es interesante, he aprendido cosas que no lo sabía. Y siempre estamos descubriendo cosas nuevas. Fa molta il·lusió veure com es va. En 4 mesos ja s'ha regenerat el sòl i esperem que amb aquests 3 anys de no llaurar el terra doncs que es pugui recuperar i ser més resilients amb el canvi climàtic i poder més acumular més aigua i més fertilitat del sòl. El maco d'aquest projecte és que el que estem fent és investigar i ja no ho fem sols. Ho fem amb l'administració. Tenim la universitat, tenim l'ADB, tenim un grup de gent que ens està recolzant. No? Això et sent més fort en fer aquests projectes nous. No? Que és una investigació que la fem a casa, que després l'haurem d'explicar a altres pagesos per anar a més i no quedar-nos aquí.